Kayata Om Gate Gate Paragate Parasagate Bodhisoha Kayata Om Gate Gate Paragate Parasagate Bodhisoha Kayata Om Gate Gate Paragate Parasagate Bodhisoha Kayata Om Gate Gate Paragate Parasagate Bodhisoha. Jo en veure que somrius sóc el nen que vaig ser ahir. Sí, jo vello pels teus somnis, la por ja no vindrà i així sabràs que viure és molt bonic. Van mil llàgrimes al mar, tu mai no em veuràs plorar. És que la teva alegria amaina el meu dolor i així jo sé que viure és molt... Hereu de les comarques lleidatanes i quart canvi d'honor de Catalunya, Carles, Mònica i Morell. Des de Solsona, plovilla de les comarques lleidatanes i tercera alt d'honor, Marta, Albert i Rivera. Des de Cadaqués, plovilla de Gironines i quarta dama, Maria Vilà i Serra. Des de Ment, hereu de les comarques gironines i segon padrí d'honor, Carles, Paredes i Simón. Des de Cambrils, hereu de les comarques tarragonines i tercer padrí d'honor de Catalunya, Héctor, Berenguer i Arena. Des de Só, plovilla de les comarques tarragonines i primera dama d'honor, Ada, Diagnès i Enrera. Des de Tordera, plovilla de les comarques barcelonines i segona dama d'honor, Sílvia Puig i Comas. Des de Nogars, hereu de les comarques barcelonines i primer padrí d'honor de Catalunya, en Guillem, Obrador i Barat. Hereu de Catalunya 2007, David Saurina González. Plovilla de Catalunya 2007, Pilar, Moles i Casellas. Tan especial que un any més podem repetir el certamen de l'elecció de l'hereu i la plovilla de Catalunya. Només agrair-los per poder fer passar un any tan magnífic com aquest, a tots els hereus, plovilles que m'heu estat acompanyant, als membres del foment que m'heu aguantat durant un any. Sé que és difícil aguantar. Bé, molt bona nit a tothom. Jo avui no us vull explicar el que hem fet tot aquest any, perquè són moltes coses i suposo que cada un de nosaltres irà explicant una petita part, i amb les fotos i tot el que hem anat fent doncs segur que us queda claríssim, i a més que tots els que heu estat aquest any amb nosaltres ho heu viscut igual o poder millor, i trobo suficient que ho visqueu vosaltres col·lectivament amb tots i que ens heu acompanyat. Bé, m'agradaria animar els que demà seran proclamats o que pel contrari no, que aprofitin aquest moment, que és el moment d'il·lusió, el moment en què no saps si sortiràs o no. Jo crec que és el record més maco que hi ha. Molt bona nit, companys i companyes i convilatams de la demarcació de Tarragona. Des del Delta de l'Ebre fins als Pirineus, és tot un mateix país amb els seus costums, la seva cultura, pobles i ciutats, amb la seva pròpia llengua
la seva gent i les seves pròpies tradicions. Podríem dir que la cultura i la tradició, que en aquest moment fomenta les tradicions catalanes, és una tasca molt sacrificada i en tots els sentits. I des d'aquí els aplaudeixo molt orgullós per mantenir les nostres tradicions. Explicant-vos tot el que ha significat aquest any de pubillatge, tot allò que he après i que m'ha portat, sinó que el nostre comiat el vull viure aquí baix, amb tots vosaltres, al vostre costat. Perquè el pubillatge no només el formen les 10 persones de títol, sinó que el pubillatge el fem tots units. Tot i així, però, els nostres representants que surtin escollits demà no tindran la sort de poder dir el mateix que jo, ja que malauradament el títol nacional 2008 només el formaran 8 persones. Entenc el perquè de les llàgrimes, no et deixen acabar un discurs, o és més, entenc el perquè de les llàgrimes. Des d'aquí dalt miro enrere i veig un any ple d'emocions, cultura, amistats i compromís. Un compromís que ni de bon tros té res a veure amb el compromís del treball, dels estudis, sinó que és un compromís que surt de dins. Jo realment crec que no faria falta la paraula compromís dins el món del pubillatge, ja que un cop s'us coneix a tots vosaltres, es crea com una gran necessitat de trobar-nos i estimar-nos setmana rere setmana. Josep Maria i Antoni Pérez, 2 persones disposades a fer el que sigui per fer-te sentir bé allà on vagis, perquè el seu suport, les seves paraules i els seus somriures han estat una constant al llarg d'aquests mesos, com a pubilla de títol nacional. A la Caral. Si demà tornés a sortir escollida pubilla de les comarques barcelonines, faria i et diria exactament el mateix que fa un any quan vaig sortir proclamada. Només amb una diferència. T'abraçaria més fort i et diria un t'estimo més alt. Gràcies per absolutament tot el que m'has aportat des del moment en què em vas passar a la banda de Tordera. No s'hi val. Amar-nos tal com som. Amb les nostres cares dolentes i sobretot amb les nostres cares bones. Ara és la meva dolenta. I si hi havia algun element que m'alegrava una sortida era veure's a vosaltres. A veure el senyor Carles Mónico. És un personatge. Quan vam sortir i el vam conèixer vam pensar, vaya personatge que ens han posat a la taula. I ara el coneixem. És el tros de pa, més tros de pa, més tros de pa de tots acabar de fer. Perquè ens pot engegar la merda, però al cap d'uns segons s'adona que li ha sabut greu el que ens ha dit i ens ho diu. A Catalunya vaig acceptar encantada. Vaig pensar, un cap de setmana de vacances pagades, i realment no n'era conscient del que això significava i comportava. Passat aquell cap de setmana vaig tornar a casa amb el títol de pubilla de les comarques tarragonines i primera dama de Catalunya, tot i que va ser difícil d'acceptar. A partir d'aquell moment, i sortida rere sortida, vaig anar coneixent aquest món del pubillatge, que era qui participava, i ara estic segura que us podria donar una definició de pubillatge, però crec que cada persona s'ha de buscar la seva pròpia definició. I també us vull dir que m'he sentit molt orgullosa de portar aquest títol arreu de Catalunya. Vida que us asseguro que ha sigut molt important. Malgrat que durant aquesta nit sigui inevitable que ens salti alguna llàgrima i que comencem a tenir la sensació que d'aquí ben poc tot això serà tan sols un record, a mi m'agradaria no enfocar-ho com un comiat del tot, i a més des de tots els punts de vista. Demà, uns nous representants seran elegits i nosaltres deixarem enrere la nostra tasca, però sols com a pubilles i hereus de títol nacional, perquè estic segura que seguirem lluitant per la nostra cultura i les nostres tradicions des d'un altre front. He deixat d'admirar-vos en cap moment. Moltes gràcies. No me'n podria oblidar tampoc del meu pubillatge gironellenc. Ara és el torn d'agrair-li a la meva pubilla, l'Anna Argelaguer, i a la meva dama, la Núria Casals. Gràcies perquè em veu ensenyar i pel que m'ensenyeu dia a dia. La nostra amistat es remunta a temps enrere, però per la meva part mai es deixarà de banda. Moltes gràcies.